Per a tots vosaltres, residents i companys treballadors del centre, i per a tots els que estem confinats aquests dies a casa. Un poema de Joan Brossa que es diu Viatge. El poema es posa en moviment i us fica per la boca d'un túnel. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte. Aquí el poema s'atura perquè baixeu i sortiu a la llum del dia.